ens volem adreçar una mica a tothom, no, perquè sàpiga el que realment fem en aquesta institució, una institució que és molt important per als municipis, per a la vida dels ciutadans i ciutadanes, encara que sigui un fet molt desconegut, perquè realment la Diputació dona un servei molt important a molts ajuntaments, sobretot als més petits, d'acompanyament, de serveis tècnics, de serveis tecnològics, d'acompanyament econòmic, que en aquests moments és molt complicat donar tots els serveis des dels ajuntaments que realment els ciutadans necessiten, però també és cert que, no sé què penseu, però crec que la Diputació és una institució molt desconeguda pels ciutadans i ciutadanes. Sí, és veritat que les entitats que directament treballen d'alguna o altra manera o correixen a la convocatòria de subvencions sí que tenen molt referenciada la Diputació com un ens que ens garantitza la possibilitat de prestar millors serveis i sobretot ajudar-los en la seva tasca. Però per altra banda és la gran desconeguda i hem de fer un esforç també que la ciutadania sàpiga que part de les polítiques municipals que estem desenvolupant a les nostres ciutats són resultat precisament d'un ens que té un caràcter supramunicipal però que ens ajuda des de fer infraestructures a l'assessorament tècnic, així com també per poder resoldre problemes a vegades de tipus mocions. Quantes mocions no fem aquí el debat previ que ens va molt bé després per fer els debats en els nostres plens. Això la Pilar ho sap perfectament. Sí, i a més la Diputació també és un referent, no diria només a nivell estatal, sinó a nivell europeu. Aquesta Diputació de Barcelona ha tingut una manera de treballar que ha aglutinat, que ha fet xarxa, i aquesta xarxa de municipis ens ha permès també poder fer polítiques, fer inversions, tirar endavant projectes que teníem, i especialment en aquests anys de crisi és quan sobretot hem notat molt el suport de la Diputació, quan altres administracions no ens han acompanyat, no han estat capaces de poder prestar-nos aquelles inversions o recursos que nosaltres necessitàvem. I en canvi és cert que la Diputació amb aquesta garantia de fer les polítiques o de fer les coses d'una determinada manera, que com deia és referent fins i tot a nivell europeu, ens ha ajudat a fer-ho. I efectivament a nivell també de poder establir i determinar quins posicionaments tenim, la Diputació és un referent per la resta de municipis de la nostra demarcació, de la demarcació de Barcelona. Jo crec que sí, i la Pilar ho diu, no? Però jo crec que tots els ajuntaments sabem que la Diputació és la casa dels ajuntaments i hem de fer l'esforç per traslladar això als ciutadans. I ja hi ha molts ajuntaments que no només la solvència tècnica, econòmica, financera, sinó l'opinió i el que diu la Diputació té una importància amb el seu fer. Hem de ser capaços de traslladar-lo amb molta més claretat. Jo crec també que com a grup socialista mantenim un debat ideològic important, assenyat, moderat, pràctic, sobretot pensant que la Diputació ha de continuar sent útil a les persones, perquè ha de ser útil als ajuntaments, no? No us sembla? La majoria de programes que a dia d'avui s'impulsen en la Diputació i que van ser pioners i que van ajudar a moltes ciutats a establir bones pràctiques quan els temes d'igualtat de gènere o sostenibilitat ambiental o altres aspectes que neixen i en el marc de la Diputació es projecten i ens ajuden a crear praxis política, doncs van ser amb governs socialistes. Ara estem a l'oposició, per tant fem una tasca d'oposició responsable, però que incideix molt clarament, per exemple, en les prioritats pressupostàries, que nosaltres, amb la tasca que fem al servei de la ciutadania, reforçar les polítiques socials, reforçar les polítiques d'habitatge, doncs això des d'aquesta oposició constructiva també ens està ajudant a tenir uns bons pressupostos, precisament per, com tu comentaves ara, poder posar la institució al servei també de la crisi econòmica i social que les nostres ciutats s'ha patit i que, per altra banda, altres administracions no han estat a l'alçada de les circumstàncies. I és cert que avui hi ha un debat, i nosaltres volem fugir d'aquests debats populistes, però hi ha un debat de si diputacions sí, diputacions no, i ara, sense entrar en el fons de la qüestió, que no la resoldrem aquí, sí que és cert que el que necessitem pot ser repensar totes les administracions i de quina manera poden ser eficients i evitar solapaments possibles, però això no ens pot portar a simplificar aquest debat a que sigui diputació sí o diputació no, diputacions en general sí o diputacions no. Hem de transmetre, explicar, comunicar molt bé a la ciutadania el que per nosaltres ha significat la Diputació, com deia, en tot aquest temps i especialment en els darrers anys.
I aquest debat s'ha de fer d'una manera serena, profunda, molt rigorosa també amb els elements que ens ha de permetre poder discernir quines són les administracions i com s'han d'imbricar unes amb les altres, però en qualsevol cas poder explicar el que la gent o la ciutadania en general desconeix, i és el gran suport no només de recursos econòmics, sinó també d'altres tipus de recursos, personal, logístics, de serveis, de programes, ofereix la Diputació als ajuntaments, que moltes vegades tenim molt poques eines, però sempre tenim grans demandes de serveis, de polítiques i d'inversions. Jo ara estava, quan ho sentia, estava pensant que som una taula de dones, i crec que no és molt habitual que a la cúpula d'un grup com el nostre, doncs jo crec que és la primera vegada que som 4 de les dones que estem al capdavant, i jo crec que és una mica també el reflex i l'evolució del que ha succeït en l'àmbit polític, en l'àmbit municipal i en l'àmbit socialista. Moltes companyes estem des de fa molts anys assumint una màxima responsabilitat als nostres ajuntaments, i avui el grup socialista aquí a la Diputació el representem 4 alcaldesses i regidores que evidentment representem a les milers i milers que estan treballant cada dia a peu de carrer, que estan cada dia treballant amb els ciutadans i ciutadanes, i que crec que impregnem una forma de fer una mica més pràctica, de la que tot el carinyo poden de vegades representar els homes, els alcaldes i regidors, tot i que hi ha, evidentment, de tot en el nostre àmbit, però crec que també és un eix que ens diferencia respecte d'altres formacions, amb aquesta mirada una mica més femenina, una mica més pràctica, més sensibilitat respecte als problemes que la crisi també ens ha portat a les nostres ciutats i a les nostres famílies. Jo crec que això també és un element que ens diferencia d'altres. Sí, és una mirada diferent, és una mirada imprescindible i que al llarg de la història ens ha mancat. Per tant, nosaltres que som de les que pensem que aquest món l'hem de construir entre homes i dones i de la mà, i no ens pot faltar ni la mirada femenina ni la mirada masculina, perquè són complementàries i perquè ens ajuden a no deixar-nos res del que hem de fer per procurar el progrés i millors condicions de vida a la ciutadania en general, sobretot en aquelles coses quotidianes que són les veritablement importants. I això és el que jo penso que nosaltres, les dones, també podem afegir, aquesta manera de treballar que tenim, però aquesta mirada que és una mica diferent, complementària, no és ni millor ni pitjor, però que no la podem deixar de banda com ha passat durant tota la història de la humanitat. A més, hi ha un fet que tampoc no podem negar, que és la feminització de la política. És a dir, això s'ha donat de manera natural en el moment que les dones hem guanyat visibilitat pública, i per tant això també ha repercutit en la visibilitat en l'acció política, especialment des del món local i des de la proximitat, que fa que avui ens trobem, gairebé per una casualitat, tres alcaldesses i una regidora al capdavant de la direcció del grup. Per tant, d'aquesta manera també s'impregna amb tota naturalitat una estructura tradicional com és la Diputació de Barcelona, d'aquesta feminització real que s'està donant de la política, especialment en l'àmbit municipal, amb els valors que nosaltres hi podem aportar i que compartim amb els nostres companys de partit, i també companys de grup i regidors que estan treballant en aquesta direcció. Nosaltres bàsicament prioritzem la igualtat, i per tant la igualtat sempre té una mirada de gènere que és indestriable de les nostres maneres de fer. 3 alcaldesses i una regidora que ha estat alcaldessa. Això. I per tant sap què és ser alcaldessa. Ho sé, ho sento, i cada ple, com el d'ahir al vespre, doncs bueno, remou. Jo volia posar un altre matís, i és un objectiu que amb aquest mandat nosaltres ens hem proposat. Gràcies també a l'agraïment al treball de tot l'equip, de tots els treballadors i treballadores que estan al grup socialista de la Diputació de Barcelona, i és la capacitat de donar una resposta ràpida a tots els nostres companys i companyes del territori. És cert que ja s'han fet visites per diferents zones, escoltant, informant, trametent,
I jo crec que també hauríem d'animar a totes les nostres companyes, alcaldesses, regidores, alcaldes, a que no tinguin por, que ens facin arribar qualsevol, que ja ho fan, però qualsevol qüestió Sí, avui tinc una que després comentaré. Perquè el nostre compromís ha d'estar aquest, que ningú se senti desatès de qualsevol problema o dubte o interès que pugui tenir vers la Diputació. I jo crec que ho estem aconseguint i continuarem esforçant-nos perquè sigui així. Molt bé. Bueno, jo crec que el que també hem de traslladar, no? Ja que tindrem la possibilitat de que això sigui vist per moltes persones, és que estem, el grup socialista, com sempre, està a la vostra disposició, que estem aquí per treballar pels ajuntaments, evidentment, pels alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, estiguin al govern o estiguin a l'oposició, però que també, evidentment, estem per treballar per qualsevol persona que es vulgui adreçar a un grup, que és un grup que ha treballat molt per aquesta institució, que vol continuar treballant i que vol que la Diputació de Barcelona continuï sent un referent important des del punt de vista de l'àmbit local. Per tant, estem a la vostra disposició i no dubteu en posar-vos en contacte amb nosaltres.